Què tal? Com estan? Molt bon dijous. Jornada de força tranquil·litat i estabilitat meteorològica. Alguns núvols prims, alguna nuvolada poc important, com aquesta fotografia que ens capta amb el Sir Badosa des de la capital de la Garrotxa. Demà ens arriba una massa de núvols, un sistema frontal. No és extremadament actiu, però sí que ens deixarà un dia més rúfol, més gris i amb un descens en les temperatures diurnes. Mapa de símbols, aquí ho tenen. Increment progressiu de la nuvolositat en el transcurs del matí. Ens llevarem amb clarianes o grans clarianes, amb cel enterbolit, enteranyinat. Probablement tinguem una sortida de sol, una albada encesa, vermellosa. Estiguin atents amb les càmeres, que mostrarem les seves imatges aquí al temps d'Olot Televisió. Amb el pas del matí migdia, al cel la tendència és que es vagi tapant, es vagi carregant a tot arreu. Boires enganxades a les muntanyes, serra transversal, serra de finestres, el món, tota l'Alta Garrotxa, les collades occidentals, hi pot haver molta boira, molt mala visibilitat. Al migdia tarda quedarà el cel tapat, gris a tot arreu, i a la tarda vespre, cap a les 7, 8 del vespre, començaran a engegar-se els ruixats i les tempestes, pluges. Vall de Bianya, Riu d'Aura, Vall d'en Bas, es poden estendre a la resta. Podrà també ploure, tronar amb xàfecs a Castellfollit de la Roca, a la Plana d'Olot, a la Canya, a la Pinya, a Tortellà, fins i tot poden arribar a Montagut i Oix, a les Preses i fins a la zona volcànica de la Garrotxa i Batet de la Serra a la tarda vespre, i també a l'Alta Garrotxa es poden estendre aquestes precipitacions. Temperatures mínimes que pugen, no farà tan fred aquesta pròxima nit al tapar-se, i temperatures màximes que baixen al disminuir o desaparèixer la radiació solar. Per tant, menys amplitud tèrmica entre el dia i la nit. En tot cas, al migdia l'ambient serà suau, no farà fred. Valors de 26-27 graus a la Baixa Garrotxa, 22-23 graus, per exemple, a la Vall d'en Bas o a les Planes d'Hostoles. Ruixats també aquest divendres, sobretot a partir del migdia tarda, Cerdanya, Ripollès, i també n'hi pot haver algun durant el matí migdia, especialment cap al prelitoral nord, cap a les Guilleries, cap al Montseny, zones pròximes. Increment de la nuvolositat a la resta de comarques de Girona, fins a quedar el cel entre variable i tapat tot el dia. Quedarà un dia força gris, força rúfol, amb descens a les temperatures diurnes. L'abans de pronòstic sembla que el cap de setmana es presenta suau i força tranquil. Es recuperen les temperatures diurnes, notarem una calor més suau, més agradable al migdia, 27-28 graus, valors de 25-26-27 seran el denominador comú de la situació meteorològica. Alguns núvols poc importants, cel variable, tot estirar, amb poca possibilitat de precipitacions. Començarem la pròxima setmana dilluns amb més ruixats i amb més probabilitat de tempestes de tarda. Sortim a l'exterior i veiem aquests camps des de Sant Miquel de Sacot, fotografia que ens capta la Mercè Reixac, alguns núvols en aquest 20 de setembre, jornada que meteorològicament va ser plàcida i molt tranquil·la, a diferència de nivell polític. Més fotografies també d'ahir, aquest cel totalment serè des de Montagut i Boix, el Mont Petit, Mont Major i el Talló, fotografia que ens capta amb el Sir Badosa. Demà serà una jornada així, demà canvia el temps, núvols molt compactes, boires enganxades a les muntanyes, molt mala visibilitat, el dia quedarà gris i a la tarda vespre fins i tot es poden produir algunes precipitacions i alguns xàfecs que començaran, insistíem, per la Vall de Bianya, per Riu d'Aura i per la Vall d'en Bas, es poden anar estenent a Olot i en altres punts de la comarca. Amb aquesta fotografia de ruixats de tarda vespre que ens capta amb el Sir Badosa, ens acomiadem. Que vagi molt bé, fins demà.